Soc l'Alvin Martínez, alumni SGET i guanyador del Premi al millor treball final de màster de la promoció 2024-2025. Les pràctiques del màster a l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona va acabar resultant en el TFM. Va ser una feina que li vaig dedicar moltes hores i que li vaig dedicar moltes ganes, i si aquest premi me'l prenc com una indicació que la feina ha estat ben feta, doncs significa satisfacció per mi mateix. Bàsicament hi havia uns 3 pilars fonamentals. Per una banda, un treball i una informació de context, de llegir, d'informar-te, de fer recerca. Doncs vaig haver de llegir sobre la història de la Casa de l'Ardiaca, sobre l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, sobre els fons patrimonials i el seu tractament i les seves característiques. Per altra banda, la segona pota va ser la descripció de tots els pergamins. Estem parlant de milers d'unitats documentals que jo vaig escriure una a una, que l'objectiu d'aquesta feina era conèixer l'abast i contingut exacte del que teníem entre mans. I després la tercera pota, que era la redacció i l'elaboració d'una proposta d'organització d'aquesta col·lecció de pergamins. Vaig intentar aportar un esquema amb el qual poder organitzar col·leccions d'aquestes característiques, que són unes característiques molt concretes que no es veuen a tot arreu. Estem parlant d'una col·lecció de pergamins que sabem que són de fons patrimonials, que per tant venen de privats, de famílies, d'arreu del territori, que es reuneixen com si fos una mena de calaix de sastre en un arxiu que en realitat és un arxiu de la institució pública. Per tant, és una rara avis absoluta, i poder pensar i poder teoritzar com es pot organitzar i quins són els criteris per organitzar una raresa com aquesta, potser no crec, però sí que espero que sigui una aportació real i que algú ho pugui recollir i convertir-ho en eines i en instruments que sí que tinguin una aplicació real. És fonamental que els arxivers assumim la nostra feina com els garants de l'accés que ha de tenir el públic a la documentació, que ja sigui pública o privada d'efectes jurídics, no deixa de ser patrimoni documental del país. Poder estar treballant a l'Arxiu Nacional de Catalunya és una oportunitat que valoro molt positivament. Jo he entrat aquí amb una beca, em dedico a fer descripció i parts de tractament de documentació històrica, principalment medieval i moderna, en el sentit que és allò en què estic format i allò en què tinc una mica més de coneixement i que també des de l'arxiu se'm reconeix com una persona potser competent, i aniré fent amb el temps algunes parts de tractament de fons patrimonials també, però en tot cas sempre col·laborant amb la resta de tècnics. Tinc moltes ganes de tenir un dia a dia que em permeti aprendre, que em permeti treballar, que em permeti sentir-me útil també i poder ajudar i poder portar a la casa. Recomanaria el màster en arxivística i governança de la informació a algú que li interessi especialment l'arxivística, perquè és el màster referent, a on li permet de poder teixir xarxa, de poder fer contactes, de poder aprendre coneixements, de poder-te induir en el que significa l'arxivística acadèmicament i també laboral o professional, i és una immersió que dona resultats i que a més està farcida d'eines que permeten realment guanyar experiència, com són les pràctiques, com són els treballs del màster, com són companys i companyes. Permet seguir el camí propi que vol fer cadascú i que per mi li dona un valor afegit enorme al màster.